ATV.cat. Viu el present. Estem amb Josep Casadellà, regidor de Cultura i Festes, amb Antoni Franco, regidor d'Obres i Serveis, i amb la Carla Roura i amb Arnau Casas de Recuperem les Gales. Josep, ens pots explicar com seran les gales d'aquest any? Bé, primer de tot m'agradaria, ja que ens hem presentat, els objectius que ens hem trobat quan hem arribat a l'Ajuntament. Ens hem trobat que hem hagut de preparar les gales amb molta il·lusió, però ens hem trobat que hi havia una gent que ja feia més d'un any que estava treballant perquè aquestes gales fossin unes gales diferents. Llavors, en aquest sentit, els hi hem donat també la possibilitat que expressin el que ells estan intentant fer per aquestes gales i penso que dintre del que cap ens n'hem sortit prou bé i el resultat el podreu veure a casa vostra. Nosaltres com a Ajuntament entenem que les gales són de tot el poble i que per tant una part d'aquesta organització i programació de gales s'ha de fer des de l'Ajuntament. Però penso que Recuperem les Gales té també la seva versió i la seva idea de com han de ser les gales i penso que ells ho podrien explicar també. Primer de tot, donar les gràcies a l'Ajuntament d'aquest any, del nou equip de govern per haver-nos permès col·laborar en l'organització i la planificació de les gales, que és una cosa que se'ls ha d'agrair. I un cop fet aquest agraïment ens agradaria parlar de què és Recuperem les Gales. Recuperem les Gales és una plataforma que va néixer just fa un any, quan un grup de joves van veure que les gales d'anglès cada any anaven perdent la seva essència i cada any eren més pobres. A partir d'aquí van començar a fer una sèrie d'actes per gales, precisament, que el que demanàvem és que la gent a veure què li semblava, i tothom vam arribar a la mateixa conclusió, que les gales anaven a pitjor. Això va fer que ens comencéssim a reunir durant tot l'any per decidir diverses coses, per veure com ens hauria de canviar les coses, quins actes podíem fer nous, quins actes podríem arreglar, com es podria reformular certes coses, i vam començar a reunir-nos així de mica en mica. Vam fer diverses comissions, una comissió que anava dedicada a les activitats infantils, una comissió que anava dedicada a les activitats per la gent gran, una comissió d'oci nocturn, una altra comissió d'economia, i de mica en mica vam anar elaborant un preprograma de gales. Vam fer la presentació, que si no recordo malament era el mes d'abril o així, i vam veure que la gent ja començava aquí, ara sí, a començar a tenir ganes de participar i de canviar les coses. Amb les eleccions del mes de maig vam contactar amb tots els grups, amb tots els equips, amb totes les candidatures, i la gran majoria estaven plenament d'acord a que les gales havien de fer un tomb de 180 graus. Després de les eleccions i amb la formació del nou govern, com he dit abans, l'Ajuntament ens va demanar si podíem participar i nosaltres vam acceptar-ho plenament. Tot i això, tot i que, com ha dit en Josep, creiem que ens ha anat bastant bé, o com a mínim a nosaltres ens sembla que ha sortit bastant bo el resultat, no oblidem que nosaltres des del primer moment volem crear una comissió de festes autònoma a l'Ajuntament. Una comissió de festes on l'Ajuntament també hi participi, però no sigui una veu dictatorial o que un mando y ordeno. Jo penso que el canvi important que hi ha hagut, que trobareu en el programa de gales, és que les gales es reparteixen per tot l'entorn del poble. Si la pluja ens ho permet, doncs es podran fer més activitats al carrer, i si no ens ho permet, doncs haureu d'utilitzar paraigües, però es continuaran fent al carrer, i potser algun acte que es farà al carrer de Vall es farà al polivalent, però hauria de ser ben bé per impediment que la pluja ens ho impedís fer-ho i que no poguéssim posar cadires al carrer. Llavors, el que és important aquí és que ens centrem en el canyo. Ens centrem en el canyo i tota la campanya que s'està fent hi ha a nivell d'internet i de les xarxes. Podeu trobar el hashtag o l'etiqueta canya al canyo,
Hem incorporat, gràcies al disseny que ha presentat Recuperem les Gales, la cabra d'anglès. La cabra d'anglès és la cabra que tenim en el nostre escut, que està menjant-se una fulla de l'om que tenim també en el nostre escut, una fulla o una branca de l'om. Llavors, aquesta cabra una mica és la que voldríem que ens animés a tots a les Gales per sortir al carrer i una mica treure les ganes de divertir-nos i de passar-nos-ho bé en el poble d'una manera sana, alegre i participativa. Per tant, per mi l'important és, penso que el que hem intentat aconseguir era que el Canyo fos el centre de les Gales d'anglès com ho havia sigut durant fa molt temps. Per poder fer això possible, la brigada i el servei d'obres ha fet tota una sèrie d'activitats pel poble que em penso que Antoni Franco ens les pot explicar. Jo primer de tot m'agradaria felicitar la feina que està fent la brigada i els jardiners, que és una tasca que ja des que nosaltres vam entrar com a equip de govern vam decidir que volíem recuperar els jardins i els parcs que teníem en el nostre municipi, però hem tingut la dificultat que fa pocs dies van caure més de 70 litres en mitja hora i això ens ha malmès molt els parcs i els jardins. I llavors la tasca de recuperació que han fet la nostra brigada és molt important. Recalcar sobretot que s'ha recuperat, que la font del Canyo torna a vessar aigua, que aquesta aigua que ve de la muntanya, que és aigua nostra, ha omplert la bassa dels peixos, que això ens estalvia fer una operació en la bassa dels peixos i ens els podem gastar per organitzar les gales millor, i que també es farà aquest divendres es farà una operació conjunta entre els jardiners, la brigada i excavacions basses per anivellar tots els terrenys, posar bé tots els terrenys perquè els firaires hi puguin posar les seves parades. A més, també en la zona de la plaça del Canyo s'ha fet una instal·lació de cablejat per poder-hi penjar-hi banderetes, il·luminació, que això donarà molt més de caliu a la plaça. I bàsicament és aquesta la feina, que és molta feina. Però primer de tot felicitar tota la gent de la brigada, lampistes, paletes, a tothom. No dic noms per no descuidar-me'n d'algun. I això, esto es todo, amigos. Em penso que també ha sigut molt important la tasca que s'ha fet a nivell dels carrers i dels aparcaments on hi havia les fulles dels arbres que tapaven moltes aceres i que podien dificultar el caminar per les aceres. També gràcies per recordar-ho, perquè també hi ha moltes més coses que a part del Canyo o Can Cendra, que també l'hem adassentat, però també hem aconseguit que el supermercat Dia tingui un manteniment dels seus parcs i jardins, que els hi feia molta falta. Han arreglat els arbres que feia anys que no els refaldaven, han segat la gespa, que els segaven una vegada a l'any, i llavors tota l'entrada del poble, sigui rotonda, sigui jardins, parcs, tot està molt més decent. Digui-li la zona exterior de la zona esportiva, carrer de fàbriques. Intentarem que amb el temps tot el nostre municipi, que està envoltat de jardins i de parcs, torni a florir i estar verd, no marró. Mireu, els llocs on es farà, s'ha repartit les activitats per tot el poble, per tant, des del primer dia veureu que hi ha una primera activitat que feia temps que no es feia, que era el pregó de Gales. El pregó de Gales aquest any ens el farà el grup Macedònia, i volem remarcar d'aquest grup que hi ha la Irene Carreras, que en forma part, i entenem que és un símbol d'una persona del poble que s'ha hagut d'esforçar i ha hagut de treballar molt per poder formar part d'aquest grup que ha tingut tant èxit a nivell de tota Catalunya. Els tindrem aquí durant Gales i podeu comptar que el mes de març, a mitjans de març, hi haurà una festa sorpresa on tindrem l'actuació del grup Macedònia i tot el poble i pobles veïns hi podran venir-hi. Aquesta seria la primera novetat, que es farà en el barri antic, en el carrer de Vall, amb cadires, i també s'hi farà un concert, com es havia fet fa anys, que es farà aquí, en Quim Vila. Tindrem altres activitats en la plaça de Can Cendra,
hi haurà activitats de clown i dels gegants i ensinistrament de gossos i així, que ja els veureu al programa. Hi haurà activitats al barri de Can Serra, no hi haurà la baixada de carretons, però hi haurà el campionat d'escuts. Campionat d'escuts, mundial d'escuts, no? Internacional. Doncs hi haurà el campionat aquest i llavors hi haurà, estarà centrat en el que seria el barri de Can Serra. A nivell del Puigvell hem traslladat el que era la festa de l'espuma que es feia a la plaça dels Horts. Començarà una cercavila que es diu Corre o Mulla't, en el que tota la gent d'anglès podrà mullar a la gent que hi participi, i aquesta cercavila anirà fins al barri del Puigvell, a la comunitat de propietaris Sant Jordi, la plaça Sant Jordi, i en allà es farà la festa de l'escuma com cada any, però serà a la plaça Sant Jordi del Puigvell. I llavors també l'altre lloc on es treballarà, a part del Canyo, que tindrem totes les activitats de nit que ara us explicaran ells, l'altre lloc on es treballarà serà també el passeig de la Febe, que el diumenge hi tindreu la descarregada de Brocanters, hi haurà una activitat de músics i música del món que penso que pot ser molt i molt interessant. Per tant, ara si voleu explicar més coses. Sí, primer de tot, ho parles tu, com el del carretons, que hem vist que per la xarxa social hi ha hagut aquí una mena de rebombori i criticant que no es fes la baixada de carretons. Sabem que la baixada de carretons és un acte ja clàssic de les gales d'anglès, però després de reunir-nos amb l'Ajuntament i buscar les 1000 formes de reimpulsar aquest acte, vam arribar a la conclusió que el més adient era deixar reposar la baixada de carretons un any i per poder-la fer l'any que ve i a veure si a partir de l'any que ve hi ha molta més participació. I trobar la manera d'animar la gent a participar i fer l'activitat més atractiva. Per altra banda, parlant també d'altres activitats que hem recuperat, nosaltres com a objectiu també volíem recuperar activitats que abans es fessin i que s'havien perdut amb el pas dels anys i hem buscat la manera de transformar-les també per adequar-les. Un és el cotxe del Sereno, que aquest any a les 6 del matí hi haurà una batucada per als carrers d'Anglès i acabarà amb un esmorzar popular. I una altra activitat que hem transformat ha estat la recollida d'aliments, que abans es feia per la truitada, llavors hi haurà una recollida d'aliments igualment i tots aniran a parar al banc d'aliments. La recollida d'aliments sortirà de la plaça dels Horts, que no ho posen al programa, però ho heu de saber, sortirà de la plaça dels Horts i farà una ruta pel poble durant un parell d'horetes per recollir els aliments. Els aliments aniran a Càritas, com ella diu, i les tomaques serviran per la preparació de la truitada de la tarda. Aquests actes pregales seran concerts a diferents parts del poble i la idea és començar a ambientar anglès abans de les gales i a més donar oportunitat als bars a també potenciar-se. Sí. I també, no sempre són concerts, per exemple, també em sembla que hi ha monòlegs i també hi ha algun DJ, i també, però al cap i a la fi també hi ha molts artistes que són de per aquí a la zona i alhora també dones una oportunitat als artistes nostrats, diguem-ne. Bé, la presentació de Pubilles es durà a terme en el Ball de Gales. Aquest any no hi ha sopar de gales, que és on es feia tradicionalment la presentació de les pubilles, dels candidats a Pubilles i Hereus, però es farà aquesta presentació durant l'actuació del conjunt el Pa d'Àngel i en la mitja part els candidats es presentaran a la gent que hi hagi al ball. Es farà també un documental sorpresa que penso que agradarà molt a la gent d'anglès, que és un documental que ha preparat en Jordi Gamell, i hi haurà aquest acte de presentació dels candidats i d'acord amb la llar de jubilats es va decidir que aquest any no es faria sopar i que s'estimava molt més tenir un ball de gala molt més lluït, amb un conjunt realment important que pensem que pot portar força gent i serà l'acte que hi hagi. En el sopar popular serà ben bé la botifarrada típica que es havia fet sempre a nivell de gales, és sopar popular, podeu comprar els tiquets a les llibreries i hi haurà l'acte aquest. Allà no hi haurà la presentació de candidats. El que sí es podrà anar passant serà un vídeo que on es presentaran els candidats, que el tindrem gràcies a la col·laboració vostra d'Anglès Televisió.
i llavors l'elecció dels candidats es farà com sempre el diumenge en el Ball de la Monte Carlo a mitjanit, a les 12 de la nit, en el Canyo. Si algú ens vol donar un cop de mà, això m'agrada fer-ho, aquí apareixerà el correu de Recuperem les Gales, si ens podeu enviar el vostre contacte i nosaltres us direm, bueno, moltes gràcies primer de tot i que sereu encantats estarem encantats de que ens ajudeu i tot això. Tingueu en compte que les gales són gratuïtes, és a dir, tots els actes als quals anireu són gratuïts, excepte tres petits actes, que és l'entrada del ball, que s'ha de pagar per poder tenir un aforament i que sapiguer qui entra. A nivell també d'aforament per l'obra de teatre que venen la companyia Pic Pic i fan l'obra, el show, necessitem que només puguin entrar-hi 250 persones, per tant fem pagar una entrada significativa de 3 euros perquè la gent s'apunti. És simplement aquest objectiu. És a dir, no es tracta tant de recaudar per cobrir, sinó de poder-nos comptar i saber qui podrà entrar i qui no hi podrà entrar. I llavors també l'acte que necessitem per poder saber quantes botifarres necessitem doncs és el sopar popular i per això us demanarem que compreu el tiquet. Penso que seria important que expliquéssiu una mica els grups que farem de la nit, els concerts, i com s'han escollit. Sí, ho has explicat tu. Aquest any hem recuperat concerts al Font del Canyo i amb grups que s'han triat uns a votació popular per les xarxes socials i llavors altres grups els vam escollir amb les idees que tothom que va voler va poder portar a les diferents assemblees de Recuperem Gales, doncs vam escollir els grups que més ens van semblar adients, també per pressupost, per agradar a tots els públics. Sí, els presentem una mica. El divendres hi haurà Hora de Juglar, que és un grup d'Argelaguer, que han sortit a alguna campanya de TV3 i que comencen a ser bastant famosos. Després també hi ha Itacaban, que és un grup de Barcelona i també tenen bastant d'èxit. I com a tercer grup, la Masovera Barbuda, que és un dels grups que vam escollir a través de la votació popular per les xarxes socials. Després, el dissabte ja és el dia on hi ha més grups. Aquí trobem la Jet Set, que és un grup d'aquí de la nostra zona. La Cellera? Sí. Després també hi ha el Germà Negre, que és un grup de Banyoles i és un grup d'allà més que han tocat a molts pobles i sempre han portat molt d'ambient. El tercer grup és també gent de la Cellera Anglès, que és del Campi Qui Pugui. Són joves que tenen un gran futur per endavant segurament. I el quart grup és un altre grup que va sorgir de la votació popular, que són els Peluques, que són de Salt. I el diumenge també, per canviar una mica d'estil musical, també vam contactar amb l'Eloi Arpa i ens farà una sessió de música electrònica. Hi haurà concert amb la Monte Carlo el diumenge, concerts i ball, que animaran tota la tarda i la festa de Pubilles, i acabarem amb un ron cremat a la plaça del Canyo amb el grup Els Cremats. I penso que amb això us hem fet 5 cèntims del que tindrem. I ens agradaria que per l'any que ve hi pogués haver tothom qui tingui ganes d'organitzar alguna cosa, que es posi en contacte amb Recuperem les Gales, i esperem que aquesta comissió de festes, que mirarem també d'estirar-la i podem comptar per la festa petita. Sí, home. Amb vosaltres? Clar que sí. Doncs així ja els encomanem per treballar a la festa petita. A mi m'agradaria fer publicitat d'un esdeveniment esportiu que es farà al pavelló, que és un 3x3 de gales, que després d'uns anys de no fer-se hem decidit, el Club Bàsquet Anglès ha decidit tornar-ho a obrir i a tornar-ho a organitzar, i que estan convidats. És un esdeveniment gratuït, com quasi bé tots els esdeveniments de les gales, i que hi poden participar nens des de l'any 2008 fins al 98, del 1998, evidentment. I llavors tothom pot participar-hi. Les bases estan, els fulls d'inscripció estan a Calanati,
el vídeo Òscar i el pavelló municipal de la Cellera. Tothom hi pot participar-hi. Moltes gràcies. També hem d'afegir el tema de que el que hem dit a nivell econòmic, les gales són gratuïtes, però contem que el bar que hi haurà muntat a la Font del Canyo, que estarà obert normalment quan hi hagi activitats a la Font del Canyo al dematí i a la tarda des de les 5 de la tarda fins a les 6 del dematí, contem que vingueu a fer la consumició, que vingueu a compartir les festes amb nosaltres i que ens ajudeu econòmicament amb la col·laboració comprant la beguda i els entrepans que us oferirem. Hi ha una sorpresa també amb un got de gales molt ben decorat, que us agrairíem que també el compréssiu i que l'utilitzéssiu, i avisar als menors de 25 anys que, sisplau, portin el carnet d'identitat perquè s'hauran d'identificar, i penso que és important que tots puguem tenir unes gales alegres i participatives. Sigueu benvinguts a les gales d'anglès. Benvinguts. atv.cat